D'ençà que està asseguda al costat d'ell, se sent en confiança. Això sí que és un sentiment difícil d'analitzar i basat només sobre una impressió personal, perquè aquest home, a primer cop d'ull, sembla un individu qualsevol, això sense cap sentit despectiu. Fins ara, mai la seva mà no s'ha atrevit a venir a toc del seu genoll, en l'ocasió d'un maneig de la barra del canvi de velocitat, com tants homes saben fer per, després, excusar-se amb un aire de falsa innocència. Ara que també moltes persones viuen una existència exemplar, no pas perquè, volent-la així, es mereixen una aureola de sant, sinó perquè els fa ànsia d'apartar-se de la línia de conducta, de la seguretat, que d'altres han traçat per ells, sense que ni se n'adonessin. Les angleses de la seva edat, molt sovint, ja s'han assabentat de, i fins i tot ja han experimentat moltes coses, que haurien donat esgarrifança a les old ladies d'estil victorià que anys enrere vivien encara a Anglaterra. Li venen a contrapèl aquelles persones que sempre fan referència a llurs pares o al passat, com si per elles mateixes no fossin res. Li fan irresistiblement pensar en les tronferes que tenen sota terra tot el bo. Ella no està massa mirada quant a les seves relacions sexuals. Els joves de la seva generació no volen donar gaire importància a un esdeveniment que ella classifica entre el pastime i la immolació. El que desitja és, sobretot, quedar sempre lliure. Aquesta paraula, llibertat, cada vegada que la sent, la commou. Per a ella, du un impuls extraordinari fet de claror, de joventut, de rialles, de potència i d'espai que voleia el vent com una bandera. El comportament dels llatins de cara als problemes sexuals li sembla d'una estranyesa incongruent, com si procedís directament de l'estat d'esperit de la gent de l'edat mitjana. Cal donar menjar als qui tinguin gana, beure als qui tinguin set, igual com en totes les altres coses de la vida corrent, com per exemple el dormir, el fred, la calor o l'ajuda. Però hi ha una bardissa per als tabús sexuals que mai no s'ha de saltar. D'una manera simplificadora, i potser una mica infantil, qualifica amb llatines totes les poblacions de les penínsules ibèrica i italiana, més bona part de França, Suïssa, Bèlgica, Romania i fins i tot Grècia. Aquesta última assimilació dels grecs com a llatins la fa somriure. Així doncs, es diu John, o aproximadament John. Aquesta és l'única paraula que està segura d'haver entès correctament. Totes les altres sonen a les seves orelles com una música agradable de sentir, però encara no ha pogut saber amb certesa quina llengua parla. La seva veu li fa pensar en una partitura de cançó, on l'accent tònic representaria les notes altes i les vocals mudes les baixes. Han entrat a la ciutat ara fa una estoneta. Encara que sigui relativament d'hora, el trànsit dels cotxes és ja molt important. Ara estan vorejant un riuet que corre entre dues llenques d'herba tallada ras, amb, de tant en tant, mates de baladres florits, fent adorn. Un xic més enllà, la silueta massissa d'un castellet es destaca contra el cel. És una construcció antiga feta de maons vermell-negre que la ronya comença a envellir per plaques. En Joan para el cotxe contra la vorera, sota un plàtan. Es gira vers ella i diu: «Vols ensenyar-me el mapa?» Perquè les mans dibuixen en l'aire l'equivalència de les paraules, ella comprèn de seguida i allarga el paper. L'ungla designa un punt negre i les mans van explicant silencioses mentre ell parla. «Veus, tu i jo ens hem encontrat aquí». Semblaves molt disgustada de tot i m'he sentit obligat de fer alguna cosa per tu. Ella, calma, li ha clavat la mirada dins la seva. L'home sent una ona de calor que li puja galtes amunt. Li desplauria força d'envermellir-se per només una mirada burlanera. Troba estrany que ell, un home de seny, pugui desconcertar-se tan fàcilment.
De primer cop d'ull no es pot dir que sigui tan bonica com certes joves de la seva edat, però s'ha adonat de la seva boniquesa quan li ha somrigut per primera vegada. Sent confusament el perill de constatacions com aquesta, les quals podrien constituir ulteriorment una excusa per al seu capteniment. L'atracció exercida per les dones sobre els homes li és una cosa misteriosa que no acaba d'entendre. La sent una mica com una injustícia, vist que la recíproca no és evident. Aquesta desigualtat de sentiment la situa ell als temps més llunyans de la humanitat, d'ençà de l'arribada de l'home i de la dona sobre terra. Un dia, a la seva primera desil·lusió sentimental, havia escrit en el seu diari: «Mentre Adam dormia, Eva, vora seu, s'aixecava. El pobre home no sabia que el seu descans s'acabava». El dit va lliscant sobre el paper, seguint una ratlla negra i sinuosa. Les mans en l'aire dansen un ballet explicatiu. Després hem passat per aquest poblet. Aleshores ja no semblaves tan esfereïda i sortires del teu racó de seient per instal·lar-te més confortablement. No has de tenir por de mi. No hauràs de fer res que no vulguis fer. Per exemple, si ara mateix volies baixar del cotxe, no sóc jo el qui t'ho impediria, però m'agradaria força que et quedessis. L'ungla va seguint. Podríem tu i jo arribar-nos fins a la platja i passaríem un dia de descans. Trucaria al despatx per dir que no em trobo bé. Una mentida per un dia de vacances no és pas pagar car. A fora, els transeunts van amunt i avall per les voravies, com les formigues d'un enorme formiguer. Tantes cares i cap d'igual. Encara un misteri que un dia o altre s'haurà d'aclarir. Una dona petita i grossa, portant un cistell penjat al braç, passa frec de cotxe. Du una faldilla molt curta, massa curta, que li descobreix darrere els genolls i molt més amunt, unes sufragis penjants com unes galtes greixoses, gelatinoses. Cada camada seva fa sobresaltar una natja, que tremola a sota del teixit, com un pa d'ous. Aquest fet, insignificant en si, lliga entre ells dos una xarxa de complicitat que senten molt clarament. Tot d'una es posen a riure, un riure inextingible. Ella agafa el mapa. La seva ungla subratlla un nom vora mar, Canet Platja. Hi ha entre ells dos un enteniment mutu, una comunitat de pensament, bastant estranya per dues persones tan diferents. Encara és d'hora, vine. Primer anirem a fer una volta, mirarem les botigues.